i benvingudes a la segona edició de les 10 mans. En aquest programa vos contàvem el que ha passat a l'escola des de setembre fins ara. Estem ja quasi a meitat de curs i són molts els projectes que s'han posat en marxa. Avui tenim moltes coses per mostrar-vos, però primer ens anem a les notícies. Connecta't! Hola a tots i a totes. Iniciem el nostre espai parlant-vos de les diverses activitats que han vingut fent els nostres alumnes durant els últims mesos. En octubre, el xiquet i les xiquetes d'infantil anaren d'excursió a Vialdea, un parc d'educació vial, on apreneren normes bàsiques de circulació, com el significat d'algunes senyals, els semàfors i passos de peatons o les indicacions de la policia. El passat dia 22 de setembre va ser el Dia Europeu sense cotxes. Els xiquets i xiquetes de tots els col·legis de l'Eliana anaren a l'Ajuntament a aprendre coses noves sobre els bicis i els transports públics. Coneguérem tots els tipus de bicis que ha hagut al llarg dels temps i també les parts de les bicicletes. Després feren un circuit amb bicis. A continuació, feren un taller anomenat Fes-te veure, en el qual feren uns reflectants. I els alumnes de primer cicle de primària anaren al parc de l'Eliana per a fer una sèrie de tallers relacionats amb les dones importants de tots els temps. L'activitat va servir per a conèixer personatges històrics femenins mitjançant jocs que va preparar una empresa contractada per a l'ocasió. Al mateix temps, va ser una bona oportunitat per a fer grup i millorar la convivència. L'alumnat de primer, segon i tercer cicle també va fer una eixida al teatre. Tots els i les alumnes de primària anaren a l'auditori de la localitat per a veure teatre en anglès. Els xiquets de primer i segon veren l'obra Peter Pan i els xiquets i xiquetes de cinquè i sisè veren l'obra Dràcula, també en llengua anglesa. El tercer cicle va anar a finals de novembre al Cabanyal per a veure l'obra de teatre Tom Sawyer. És una obra que fomenta la igualtat de gèneres i per aquesta raó el personatge principal està representat per una dona. Durant el primer quadrimestre hem tingut al centre algunes celebracions. Per a la festa del 9 d'octubre, els més menuts cantaren cançons populars i elaboraren una bandera valenciana gegant. També per a Halloween, molts xiquets i xiquetes es disfressaren de zombis, monstres i vampirs per a després anar a espantar a la resta de classes i a replegar alguns caramels. I també a Nadal tingueren algunes activitats especials. Amb la col·laboració de l'AMPA, l'escola va fer un dia de convivència amb les famílies. Els pares i mares ompliren el centre per a participar en la festa l'últim dia abans de vacances. I un any més, el CEI pel Garbí ha participat en la campanya SOS Àfrica. Moltes famílies portaren al centre roba que ja no feien servir per ajudar als més necessitats. Una campaña en la que participamos año tras año con la colaboración de las familias y se trata de recoger ropa y calzado para personas, para África, donde les hace verdaderamente falta. Volem donar les gràcies a totes les persones que van contribuir a la campanya solidària. Durant la primera setmana del mes de novembre tinguérem a la nostra escola un planetari. Va ser Educaixa qui ens el va deixar durant tota una setmana. Tots els grups d'alumnes, tant d'infantil com de primària, pogueren pasar a veure una proyección. Este es el planetario que vamos dejando en los colegios. Es un recurso muy chulo que a los niños les encanta. Es un planetario en el que se proyectan a 360 grados varias proyecciones para infantil, primaria y secundaria, y bueno, hay proyecciones de astronomía, de biología, y estamos encantadísimos de que los colegios puedan disfrutar gratuitamente, que es importante también, de este recurso que Educaixa tiene, aparte de otros muchos kits que tienen para que los colegios pidan prestados.
Bé, i fins ací les notícies d'aquesta edició. Els deixem ara amb la nova secció d'esports, que presentaran els nostres companys Mireia i Carlos. Gràcies per la seva atenció. I wanna run the sun, shine the light, be the change I want, set things right. Benvinguts a la nova secció del nostre programa on us contarem les novetats relacionades amb l'esport, exercici físic dins de l'àrea d'educació física. Hola, soc Carlos i esta és la meva companya Mireia. Donem gràcies a tots els companys que s'han esforçat en preparar-nos unes notícies i avui estan ací. Donem pas als nostres amics de cinquè, Lucas i Clara, que es parlaran del colbol. Vaig explicar un esport anomenat colbol que hem practicat en educació física. Consisteix en anar golpejant el baló amb les mans o parts superiors del cos, fins a ficar-lo en la porteria contrària. Se juguen equipos mixtos de 7 persones. En el Col·legi del Garbí hem creat una lliga de colbol al parc. Tots juguen els alumnes de 5è i de 6è. A l'acabar el partit, els àrbits i el capità de cada equip firmen un acte on es posa el que ha passat en el partit. Ara el nostre company Héctor de 6è A ens contarà el que estem preparant en l'unitat didàctica d'educació física. Avui, dia 15 de desembre de 2016, estem celebrant la trobada de raspall amb l'equip d'Igual el Col·legi Montalegre. Els nostres equips, que s'anomenen Ojo d'Halcón, Los Villanos, Los Diablos i Los Tiburones, estan dividits en A, B i C. Una de les zones és aquesta, el trinquet. I ara anem a veure otra de les instal·lacions, que és el carreró, que estem celebrant i estem fent altre partit de raspall. Els equips juguen amb camisetes blaves, blanques, roges i verdes. I ara anem a veure altra, que és la tercera instal·lació, que és el frontó, que estem fent altre partit. Adeu, amics. Una alumna de 5è, Tirei, es parlarà sobre l'atletisme. En el mes de desembre hem practicat un esport molt important, l'atletisme, que té 3 modalitats, els salts, els llançaments i les carreres. Però nosaltres solament estem donant el salt d'altura, llançament de pes i carrera de mig fons. Aprofitem que enfront del col·legi tenim el poliesportiu municipal de l'Eliana. I per a finalitzar, la nostra amiga Carla, de 6è, ens contarà un poquet del raspall, una modalitat física de pilota valenciana. En les classes d'educació física estem jugant a una modalitat de pilota valenciana, el raspall. Així tenim el trinquet, que és un dels espais on es juga. Ara passarem al carreró, que és un altre dels espais on es juga aquesta modalitat. Com tenim el trinquet al costat del col·legi, anem allí a practicar. A més, ens hem fet uns guants protegint principalment els dits i la palma de la mà. Si voleu saber més informació sobre aquest esport, podeu accedir a la part de Lorena en el blog del col·legi. Moltes gràcies per la vostra atenció. I fins a la propera vegada. Set things right, we've been waiting in the dark. Anem ara amb dia a dia, la nostra secció dedicada a mostrar-vos què fan els alumnes a les seues classes. A infantil han posat en marxa una nova experiència. Es tracta dels grups interactius. Els pares i les mares entren a classe per a treballar amb els xiquets i les xiquetes una vegada a la setmana. Es fan grups xicotets d'alumnes i cada adult es fa càrrec d'una activitat diferent. Els xiquets van canviant d'activitat fins completar-les totes.
Les famílies participen directament en l'aprenentatge dels seus fills dins de l'aula i l'alumnat pot treballar en xicotet grup amb ajuda dels adults. Que és una forma de que els xiquets primer juguen aprenent, hi ha jocs de lògica, de matemàtiques, també manipulen formes, objectes, van de 5 en 5, taula per taula, i només estan en cada activitat uns 10 minuts. He vingut així a fer unes activitats en els nanos, a que s'ho passen bé amb nosaltres i a jugar una miqueta amb ells. I també a infantil han començat altra nova experiència. Maria, mestra infantil, ha posat en marxa la psicomotricitat relacional. Enguany en psicomotricitat estem fent un joc més lliure, més espontani. Els xiquets es relacionen entre ells, juguen els materials que n'hi ha, entre ells mateixos, inventen coses, inventen jocs, interaccionen i en això van desenvolupant no només a nivell físic, sinó també a nivell emocional, a nivell social, i penso que això és molt enriquidor per a ells. Ells inventen què és cada cosa, desenvolupa molt més la imaginació, la creativitat, el joc de grup, estan molt més connectats amb les seues inquietuds. Una altra activitat que ha posat en marxa l'alumnat de 5è i 6è és la creació d'un logbook. Es tracta d'un llibre que es va construir a poc a poc i on les alumnes van afegint tot el que investiguen i aprenen sobre el tema que estan treballant. Sabeu què és un logbook? És una espècie de llibre desplegable fet amb cartolina que ens servirà per a treballar un tema determinat. L'hem fet per parelles. Estem treballant de naturals el tema dels animals. Estem aprenent molt perquè estem fent-lo diferent. Per fer-ho necessitarem molt de material, com folis de color i cartolina. Sobre retoladors i molta imaginació. Nosaltres hem fet el logbook dels peixos. Nosaltres les aus. Nosaltres els mamífers. Nosaltres els amfibis. Nosaltres els artròpodes. Nosaltres els reptils. Nosaltres els moluscos. I nosaltres els animals de mar. El logbook els exposarem al corredor. També volem ensenyar-vos una activitat que estan fent els xiquets de primària. S'anomena Mestre per un dia. Cada setmana, un xiquet o xiqueta prepara un tema per explicar a la resta de companys i companyes. Estos i estes poden fer preguntes, opinar o ampliar la informació. Els i les alumnes es posen en lloc de la mestra y prenen el protagonisme per una estona. Cada semana un alumno o una alumna tiene que exponer uno de los temas o de naturales o de sociales que les haya tocado trabajar. Previamente lo trabajan junto con sus familias en casa, pueden hacer un mural con fotografías, con texto escrito, y se trata de que cuando llegan a clase ese día exponen su trabajo, cuentan lo que han hecho. Una altra activitat que es fa des de fa molts anys a l'escola és la ràdio escolar. El nostre centre participa en el programa Mega 4, que emet Radio Túria. El programa el podeu escoltar tots els dissabtes al matí a les 11 i els diumenges de vesprada a les 20 hores en el 90.3 de FM. Les mestres graven els xiquets a l'escola i Manolo és el responsable d'editar i emetre posteriorment els continguts. Mega 4 empezó hace 11 años en el Colegio Lo Libera y de ahí fue extendiéndose a los otros colegios públicos de Leliana. Para escucharlo lo emitimos el sábado a las 11 de la mañana, lo volvemos a emitir el domingo a las 8 de la tarde en el 90.3 de frecuencia modulada. Aparte de eso también se puede escuchar en nuestro podcast que está albergado en iVoox. Para entrar es radioturia.ivox.com. Ahí están todos los podcasts de todos los programas de la radio, es buscar Mega 4 y están ordenados por fecha. Bueno, ¿qué es lo que más me gusta de Mega 4? Pues sin duda los alumnos y alumnas. Todo se hace para ellos y se hace por ellos, no hay otra razón de ser. Es un programa que yo creo que aporta muchos beneficios al alumnado porque desarrollan una serie de habilidades orales, el lenguaje, la expresión oral, pierden la vergüenza de hablar en público, también de alguna manera. Incluso algunos alumnos y alumnas han descubierto su vocación. Hay alumnos que empezaron en el colegio haciendo radio en Mega 4 y ahora están estudiando periodismo o están estudiando comunicación audiovisual y han descubierto su vocación pues gracias a que empezaron a hacer radio. I fins així la secció Dia a Dia. És hora de passar al següent apartat.
Anem a preguntar als xiquets i xiquetes sobre objectes i personatges de l'època dels seus pares. Cantante. Cantante, sí. Marilyn, se llama Marilyn. Sí, es un artista. Freddie Mercury. ¿Un cantante? A mí me parece que Harry Potter. Sí. Harry Potter. No, Ese no es Harry Potter, esto no me suena. ese parece un señor antiguo que cantaba. Modelo. Podría ser. Sí. Sé quién es un cantante y ha hecho algunas películas. ¿Puede decir el nombre? Elvis Presley. No tengo ni idea. Sé quién es Charlie Chaplin. Charlie no sé cuánto, Charlie algo se llama, ¿no? Tío rarísimo con bigote. Uno de una película. ¿Un actor? Dalí. No, Dalí, que tiene el bigote aquí de... Yo lo conozco, Ese no es el pintor ese que estaba loco. Sí, era el más listo del mundo, según un pollón. Albert Einstein, uno que ganó el premio Nobel de... ¿Por qué ganó el premio Nobel de matemáticas? Ay, no me suena, era Albert Einstein. El de Piratas del Caribe. Un tenista. Esto es un cantante fijo, seguro. De rock. Yo no sé. De rock, ¿no? Me imagino. De la era de los dinosaurios. O un científico. Un profe. ¡Ah! Sale lo del cuarto. Ese no es el que... Sí, uno de La Paz o algo. Sí, el de la ayuda a la India. ¡Es un cura! ¡Un cura! ¡Este es el Papa Francisco! El Papa. 100 euros. Son los euros de antes. Un billete de 100 euros. Las pesetas. ¿Son pesetas? Sí. Pesetas. De una película. Me encanta esa peli. Sí, un melocotón. Es una naranja futbolista que tiene un balón en las manos, o sea que eso es falta. Ruedas de coches. Un video. Por donde escribían, metían un papel e iban poniendo las letras y iban saliendo el papel. Una máquina de escribir. Una caja registradora. No. Es para hacer películas. Es esa cosa que aprietas botoncitos y haces las pelis. Una tarjeta. una silla. Una mesa desde arriba. Una radio. Una radio normal y corriente. Una cinta. Unos cascos de música. El antiguo MP3. Una del gobierno. Político. Un actor. Zapatero. Un señor con bigote. Un actor. Tony Stark. Solo que se ha puesto un bigote falso. Sí, es Tony Stark. Político. Explorador. Sí, ese es el de la película de Superman. Ese creo que es de una película. Per acabar aquest programa hem preparat un final una mica especial. Este any que ve, el CEIP El Garbí farà 30 anys des de que va obrir les seues portes. Hem investigat els inicis de l'escola i volem mostrar-vos el seu recorregut. El col·le va començar en 1987 i això va ser perquè l'única escola que hi havia en el poble era el Verge del Carmen, que a més era l'antic Verge del Carmen, entonces hi havia moltíssims xiquets, massa xiquets. La conselleria va decidir fer esta escola nova i alguns mestres se vingueren així a treballar i a fer coses boniques. Mira, si me preguntes què té aquesta escola, quasi no puc parlar.
molta il·lusió, perquè vam començar i eren 8 unitats i es coneixien tots els xiquets, des dels menuts fins als majors. Cuando vine al Colegio El Garbí hace este curso 30 años. Pues hace 30 años solamente estaba desde la escalera hasta ese pasillo de ahí. Este era el cole que teníamos antes cuando yo era pequeña. Inauguramos de este pilar hacia detrás, hasta el final, hasta el fondo. Aquí habían 2 rampas súper grandes, la puerta de entrada era la misma y aquí había otra rampa que salíamos al patio, desde el vestuario a todo el patio pequeño de mayores. Al cabo de 4 años más se hizo esta parte de aquí, nueva. En principi només que estava esta part, el porxe sí que estava, encara que el cobriren després, i la part actual d'infantil en aquell moment no estava, que es va fer en el... més o menys pot ser després de l'any 90, crec que recordaré. L'escola es començar a funcionar en el 87, no es va inaugurar oficialment fins l'any, jo no recordo exactament, però pot ser l'any que està a la placa, que és el 94, ¿vale? Se le llamó El Garbí en honor al monte El Garbí. El nombre, por ejemplo, lo escogimos entre todos los alumnos. Algunos nanos hicieron un dibujo de la montaña del Garbí, enlazándolo con las letras y demás. Y bueno, y luego lo elegimos entre todas las familias, los votamos el que más nos gustaba y salió un dibujo que era una montañita con las letras y un sol. Però així varen ficar el logo del Garbí, que el varen fer entre tots els profes i els xiquets, que representava una muntanyeta, que era la muntanya del Garbí, i un arbre, i ahí estaven les lletres. El varen fer els xiquets. Santiago, que sigui el primer director, pues volia fer ahí una zona bregada para llegir i para passar una estoneta ahí. Compraven arbres i recordo això, que eixíem a plantar-lo, però nosaltres es plantaven per castig, perquè mos castigaven i quan no sabien on ficar-nos, pues mos ficaven a plantar arbres. Jo estic en l'escola des de fa 19 anys, vinguérem el mateix any, Inma Izquierdo, que serà directora, i jo, y la meva plaza fue para infantil. Pues mi experiencia en el Garbí, hace 19 años que estoy aquí, llegué en un momento donde todavía estaba la ESO en el colegio y bueno, pues iba subiendo una línea, infantil teníamos solo de 4 y 5 años y la verdad es que el colegio ha cambiado mucho en esos 19 años. Había muchos compañeros que ya no están en el cole y por ejemplo Mariana Martínez, Concha Cotanda, Luis Moya, Sara Serés, María Ángeles Garzando, Vicente Nicolau, que bueno, no está con nosotros y tampoco está aquí ya. Un beso, Vicente. María Ángeles Ubiedo, que todavía está aquí, nuestro profe de religión, y también estaba Inma Izquierdo, que es nuestra directora. Estaba Inés, que era una conserje que teníamos entonces, el Ladio vino después, y la verdad es que estábamos, pues eso, en familia. Entonces yo hice aquí 7º de GB y 8º de GB. Y mi tutora era Concha Cotanda, a la cual le agradezco muchas cosas, como por ejemplo el aprender el valencià, que me ayudó un montón. Y nada, y decidí traer a Noa, que ahora está en infantil con Empar, súper contenta. Pues por eso, porque mi experiencia aquí fue muy positiva y nada, el cole un rollito así muy familiar y muy guay. Me encantó, tenía unas profesoras que me han marcado muchísimo, como es Rosa Gavara, que la tuvimos de tutora muchísimos años. Y nada, Sara, Luis Moya, Sara Serés, nos hacía de todo, Sara y a Rosa, se atrevían con todo. Actividades, teatro, música, las cosas que no están inventadas, pues ellas las inventan. Traigo porque a mí mi colegio me encantaba y porque tengo unos recuerdos, los más importantes de mi vida los tengo en este colegio. Me encanta. Y no sé qué más decirte. Yo me enamoré y las mamis creo que también están enamoradas. En casa som del Garbí i res, ha vingut la meva germana, ha vingut el meu germà, tots els meus amics i res, tots són del Garbí.
fins així el nostre programa. Us esperem en la tercera edició. Moltes gràcies per el vostre temps i esperem que us hagi agradat. Adeu! No, pero me tienes que empujar. Otra vez, va.